Ròtova ha recuperat este matí per sext any una tradició agrícola històrica del municipi. És la festa de l'escaldar que recrea la transformació del raïm moscatell en pansa, una pràctica declarada bé d'interès cultural immaterial. Foc, aigua i raïm, tres elements que durant generacions van formar part de la vida de Ròtova i que avui tornen a trobar-se en este riu Rau. Totes les indumentàries que portem de més de l'època, portem el cavall, el burret, portant tot el raïm per fer allí l'escaldar. La pansa va ser un dels principals motors econòmics del poble, en una faena que implicava famílies i tot el veïnat. Hi ha una paraula preciosa que es diu tornallom, vol dir tu m'ajudes a mi avui, jo t'ajudo a tu demà, demà collim la teua vinya, després demà collim la meua. Ara n'hi ha un mes sencer dedicat a lo que és el raïm. Després de l'escaldar, el raïm s'estenia als canyissos fins a convertir-se en pansa. La de més qualitat es preparava en formalets i emprenia el camí cap al port de Dénia, des d'on s'exportava. Pràcticament tota la gent del poble es dedicava a això i recuperar-ho avui dia suposa tornar a enllaçar amb el passat, l'olor al fum, a la sorrosca, a la jolibarda. Una activitat que va desaparèixer fa més de 60 anys i que Ròtova recupera ara per mantindre viva la memòria d'un poble que va créixer entre vinyes, riuraus i canyissos.